Senyor alcalde, algun dia es plantejaran sortear les vies del tren i així no passi pel mig del poble? No gaire, perquè soterrar la via del tren, quants diners costa? Tu quants diners creus que costa? 1 milió. Tu tens tots aquests diners? Tu pensaràs als teus companys que els seus pares paguin aquests diners? No? És complicat, és molt complicat, I més ara, molt complicat. Tant de bo, jo si ve algú i ho paga, jo encantat, però... Qui ho ha posat, això? No saps què ho ha posat? Doncs escolta, si ve algú i té els calés, collonuts, però si no els tenen, nosaltres no els tenim. Impossible.